Bon dia, seguim en directe a la setmana del vi català. Si un guionista hagués explicat totes les coses que ens han passat aquest any, no ens haurien cregut si ho haguéssim vist a una pel·lícula, ens hagués semblat exagerat, excessiu. Perquè si recapitulem una mica, ens trobem que comença una pandèmia, ens tanquen a casa, tanquen hotels, tanquen restaurants, els cellers deixen de vendre vi, perquè la majoria venen, i una part molt important de la seva producció, a tot en aquest canal Horeca, que en diuen, i a més tanquen les fronteres. Amb tot això, deixen de tenir ingressos tots els cellers, però la vinya continua i s'ha de seguir cuidant. Una vinya que, a més, aquest any, ho hem sentit durant l'entrevista de la consellera, ha patit, sobretot l'ecològica, la plaga del míldiu i, per tant, ha necessitat molta més inversió. És a dir, insisteixo que si això ens ho posen en una pel·lícula, ho veiem i no ens ho creiem. La situació és la que és i, a més, això començava el mes de març i semblava que el mes de juliol floria una mica i que tot plegat seria un ensurt, però no. La qüestió és que des del març fins aquí ens trobem en una situació que és molt difícil de suportar econòmicament i també, diria jo, emocionalment, però això ja en parlarem, si de cas. Volem parlar de tot plegat i ho farem amb 3 convidats, ara us els presentaré. Ho farem un per un. Primer de tot, donem la benvinguda a la Isabel Vidal. Molt bon dia, benvinguda. Bon dia, gràcies per convidar-me. A vostè li ha tocat ser la primera. A mi m'agradaria que, amb res, amb 3 o 4 paraules, em pogués definir com ha estat fins aquí aquest 2020. Què ens diria? Ostres, és una frase molt feta servir, però és que em sembla que ho defineix molt. Ha sigut la tempesta perfecta. I ara ens queda molta incertesa, molta inquietud, però també molta unitat per mirar de sortir-nos-en. Moltes gràcies, Isabel. Tornarem amb vostè. Carles Andreu, molt bon dia, benvingut. Molt bon dia. Carles, vostè representa avui a la patronal del Cava. Com definiria aquest any 2020, així breument? Jo és que ho definiria una miqueta amb les mateixes paraules que l'Isabel. Jo crec que estem en una tormenta perfecta. Jo em sembla que encara que ens ho haguéssim volgut imaginar, el que ens està passant en enguany, no eren capaços d'imaginar-se que ens podia passar tantes coses al món mateix. Però aquí estem intentant. Doncs moltes gràcies també i gràcies per ser amb nosaltres. I el tercer convidat que ens acompanyarà en aquesta tertúlia d'avui és el Joan Josep Raventós. Molt bon dia, benvingut. Hola, molt bon dia. Vostè està d'acord amb la definició que feien també la Isabel i el Carles? Completament. Aquest ha sigut l'any de les pandèmies. Ha sigut un any que ens ha agafat tot. Vull dir que no sé què més ja ens pot passar. M'agrada perquè, malgrat tot, veig que encara tenen un somriure i això és d'agrair en els temps de desànim que corren. Ara que ja ens coneixem tots, entrem en matèria, la tertúlia és oberta, podeu intervenir ordenadament, això sí, perquè com que no ens veiem, no ens podem tocar i és més difícil saber quan hem d'entrar i quan no, sí que us demanaria que fóssim més aviat ordenadets i si faig alguna pregunta en concret, diré expressament a qui la dirigeixo. D'entrada, abans de qualsevol altra cosa, m'agradaria que els 3 m'expliquéssiu quina és la principal dificultat que us heu trobat. És a dir, són 3 àmbits una mica diferents, cada un d'ells, tot i que els 3 estan interconnectats. Però, per exemple, Isabel, per vosaltres, els pagesos, els viticultors, la primera conseqüència de que el vi de 2019 no s'hagi venut com s'hauria d'haver venut, entenc que una de les primeres conseqüències torna a ser el preu del raïm que heu venut aquest any 2020. Havia de ser una campanya de puja aquesta, teòricament, no? Una campanya, perdona, no t'he escoltat. De pujada de preu aquest any. Tenint en compte com havia anat l'any passat, se suposava que aquest any la tendència havia de ser cap a l'alça. A veure, miraré de ser molt telegràfica perquè a veure si entre tots 3 posem més llum que foscor perquè ara es veu tot una miqueta fosc. A veure, els pagesos, els viticultors i viticultores, venim d'un desànim molt gran. Evidentment, les empreses. Jo ara parlaré del meu sector i això no vol dir que em mereixi tota la consideració i l'empatia pels nostres clients, que són els elaboradors. Però veníem telegràficament de l'any passat, 2019, una baixada de preu del raïm molt contundent, molt injustificable, perquè nosaltres sempre hem defensat que s'ha de comprar el raïm que es necessita, però que aquest ha de tenir un preu. Però és veritat, l'escenari era que veníem d'un sobreestoc, teníem un desequilibri evident al sector, el cava és el 66% del sector, però pensem també en el vi tranquil, que en podem parlar.
i degut, si us en recordeu, que ens van voler limitar, no ens van deixar, és una opció que ens donava la Comunitat Econòmica Europea per protegir el prestigi de l'equilibri de qualsevol DO, entre elles el CAVA, i a resultes que el Ministeri no ens va fer cas, perquè sí que això va ser una decisió unànime que tothom la va defensar a Madrid, per qüestions, jo crec que bastant polítiques, va quedar palès, no se'ns va fer cas fins al 2019, però el mal ja estava fet. Engeguem les cimeres del CAVA, trobades, per buscar solucions. Penseu que començàvem, va ser aquest el mes de gener, i estàvem en un escenari d'una collita més o menys com la de l'any passat, una miqueta menys, però una bona collita que encara teníem els sobreestocs i buscàvem mesures internes de les normes de campanya, externes, la collita en verd, aquestes més conjunturals, altres molt més estructurals, com disminuir, per exemple, el número d'hectàrees de vinya, es plantejava un abandó, això és complicat perquè perds potencial vitícola i a més és voluntari, i també una cosa molt important que és que ens doni més temps entre les arrencades de vinya i les replantacions. Si podem tornar a assolir el que teníem abans amb el sistema de l'abans del 2015, que seria de 8 anys i no 5 com són ara, doncs la gent podria tindre un 10, un 15% o un 20% de la seva finca sense explotar, sense tindre vinya plantada, i això ajudaria a que no hi hagués tanta pressió d'oferta, que és el problema que tenim. El que us deia, cimera, vam parlar de tot això, però estàvem en un moment que estàvem tots molt espantats perquè hi havia aquesta collita i semblava que no hi haurien prou dipòsits per entrar tot el raïm que teníem que entrar i a veure com ho havíem de fer. Per això ens vam posar les piles amb les normes de campanya. La baixada de rendiment per hectàrea, que ha sigut molt dolorosa, amb molt de sacrifici, que molts sabíem que igual no conduiria un preu de seguida, però que sí que amb el temps, un temps curt, esperàvem, faria pujar aquests preus, perquè el problema que tenim és d'un sobreestoc, tenim excedents i hem de buscar les eines per treure aquests excedents del mercat, perquè serà l'única manera que pujarà el preu del raïm i del vi. Estàvem en aquest escenari, arriba el tema del Covid, es tanca tot, moltes empreses, evidentment, legítimament, encara que no ho compartíssim, van deixar de comprar molt de raïm perquè tenien molts estocs a casa seva. El que passa que això va comportar que, per exemple, després va passar el del míldiu i ara ja ho afegeixo, el que seria lògic, és que sobretot el raïm eco pugés de preu, no ho va fer. Suposo que també degut a l'estocament. El Carles potser després ens en podrà parlar i el Juanjo també. Ara en parlarem amb en Carles, sí. Però el raïm convencional va baixar de preu. A veure, no pot ser de cap de les maneres. Hem de buscar aquesta voluntat. Unitat en tenim, però ha d'haver-hi la voluntat de tota la cadena de valor, els productors, les cooperatives i els elaboradors, els grans i els petits. Jo penso que tots els models són possibles, però ens hem de posar d'acord en quin és el mínim denominador del qual no hem de baixar. Perdoneu que m'hagi extès, però he volgut fer una petita explicació de tot plegat i després seguirem amb les propostes de cara al futur. Gràcies. Entenc que de cara del preu del raïm en podríem parlar 3 setmanes del vi català, només d'aquesta temàtica. Per tant, moltíssimes gràcies, Isabel, per aquestes explicacions. Parlaves d'un excedent d'estoc. Carles, des de la patronal com es veu? L'estoc que no s'ha venut aquest any? Si ja portàvem un estoc d'endarrerit... Jo crec que l'Isabel parlava d'un estoc que ja venia de l'any passat, d'uns excedents que tenien de l'any passat. I clar, una miqueta jo el que deia que la tempesta perfecta perquè se'ns ha juntat els excedents que teníem l'any passat amb una caiguda de venda d'ampolles, que és el que hem tingut i el que estem patint en aquest moment. I això, clar, i aquí, al final, això és una cadena. Si les empreses venen menys ampolles, necessiten menys raïm per tornar a reposar. I aquí estem, en aquest moment, posats en aquest entramat que ja veurem com s'acabarà, però la realitat és aquesta, la realitat és que nosaltres ja se'ns van tancar els restaurants, se'ns van tancar les fronteres, i vam tenir una primera onada de Covid on les ventes van caure en precipitat i després una miqueta a l'estiu, deixa'm dir, les empreses van animar una mica perquè van poder tornar a obrir i els restaurants van tornar a obrir, però clar, ens ha vingut una segona onada on tornem a estar amb els restaurants tancats, amb l'enoturisme tancat perquè no podem, i clar, i aquí estem una miqueta amb l'esperança de, bueno, el sector del cava, tot el que és al voltant de Nadal és molt important per les ventes de cava i una miqueta l'expectativa de què passarà, però bueno, tots sabem i som conscients que al final d'any tindrem una caiguda de ventes molt important. I
Clar, depèn de les empreses. Hi ha empreses de molts models i molt diferents, però per l'empresa que es dedica més a alimentació, que vol dir supermercat, doncs potser n'hi ha una mica de més bé, però que es dedica molt a l'hostaleria, doncs ho està passant molt malament. Perquè la gent que no és del sector se'n faci la idea, Carles, i ara anirem amb el Joan Josep per saber com ha anat a les cooperatives, però en aquest cas, en el seu cas, perquè la gent se'n faci la idea, els cellers tenen el celler ple ara mateix. És a dir, tenen el celler ple de vi que no s'ha venut durant el 2019 i s'està elaborant el del 2020. Estem parlant d'això, eh? Sí, però com que les expectatives de venda del 2020 són molt més petites, vol dir que les necessitats de vi base per fer el tiratge pels propers anys doncs són molt més petites. I jo conec empreses que, per exemple, que enguany no faran tiratge. No vol dir algunes, no totes, sortosament, i les altres faran tiratges més reduïts. I això el que ens fa que, clar, que aquí tenim uns excedents sobre uns excedents per molt que hagin tingut una pèrdua molt important de quilos pel Covid. I aquí estem una miqueta en aquest cercle tancat que suposo que tots hem de fer l'esforç de sortir-ne. Però aquí estem tots implicats, uns i els altres. Joan Josep, a les cooperatives com ha funcionat això? Bé, les cooperatives, com ja sabeu, tenen una doble triple funció. A part de produir, les cooperatives, sempre parlem de cooperatives, quan en realitat el que estem parlant és de pagesos. Estem parlant de pagesos associats. Una cooperativa, a diferència de... L'Isabel ha dit, si el mercat no necessita tant de producte, compra menys però que ho paguin el preu que correspon. La cooperativa té l'obligació de quedar tota la producció de tots els socis. I llavors buscar-li la comercialització. Això ja comences pel fet aquest que en un any, com l'any passat, en què estructuralment ja veníem d'uns excedents de producció, que no venien de l'any passat, és que ja venim de diversos anys. El problema que tenim, sobretot parlant del cava, és que la producció no està adequada al consum real que hi ha en aquest moment. Aquests últims anys se va començar a sobreproduir i això ha anat provocant ja aquest estoc. Llavors, què passa? La collita de l'any passat, que és on se genera ja el problema, la collita del 19, quan acaba la collita amb uns preus que ja van ser ruïnosos per tot el sector, perquè és que els preus ja es van pagar amb un preu ruïnós, les cooperatives se van trobar amb tot aquell vi a dintre que tenien que sortir basant-se en uns preus del raïm que ja havia sigut dolent i que quan comencen a vendre les cooperatives, i més amb els estocs que ja començàvem a arrossegar, comencen a vendre les cooperatives als mesos de gener, febrer, març, abril. Hi havia molt de vi per vendre el mes de març. I comença el del Covid. Què passa? Aquests estocs ja no surten. Es van mal venent. Hi ha hagut cooperatives que han tingut que mal vendre. Algunes d'elles sort del pla aquell de destil·lació que es van poder acollir per poder eliminar estoc, però ja va quedar uns excedents molt grans dintre les cooperatives. Un segon agreujant. Els compradors de les cooperatives, en molts casos, sobretot les empreses més grans, solen pagar bastant a llarg plaç i paguen quan retiren el vi. Les cooperatives han tingut que fer de dipòsit regulador de la collita del 19, aguantant a dintre casa nostra tot un munt de vi, que l'has de conservar, que això té un cost. Moltes vegades s'ha de mantindre en fred. Durant l'estiu vam tindre que engegar els equips de fred per aguantar la collita del 19, que l'estàvem reservant perquè aquests senyors que ens l'havien comprat i que realment ens l'estan retirant. Però clar, això representa un sobrecost de producció de tota la collita del 19 que repercuteix en la liquidació de la collita amb aquests socis, que són els propietaris de la cooperativa, i que es trobaran que no tan sols la collita del 19 es va malvendre a 30 cèntims, sinó que amb totes les despeses de més que hi ha hagut per conservar aquest vi i treure'l al mercat, ara aquests mesos s'està retirant encara vi de la collita del 19, això provocarà una molt mala liquidació a les cooperatives. Si d'aquest punt d'inici que ja ha provocat aquesta disbauxa del mercat i ajuntem el Covid, que fa, que el que han explicat ells, bàsicament, les cooperatives, en aquest moment, una de les grans apostes és poder vendre no tan sols granels, sinó que embotellar el nostre producte. A les cooperatives que més han apostat amb aquesta inversió, amb això, sobretot aquelles que tenen un mercat més de proximitat, han tornat a rebre la segona onada de problemes. Aquelles que tenen uns mercats una mica més allunyats que han pogut exportar,
encara s'ha aguantat una mica. I sobretot, el que deia ara el Carles, el mes de, que va ser juny i juliol, segons els números que tenia, es havia reanimat una altra vegada la cosa, però ara tornarem a quedar-nos una altra vegada igual, amb problemes d'exportació. I després, el tercer punt, que ha sigut el problema del mildiu. El problema del mildiu ha fet baixar molt la producció en una zona molt concreta de Catalunya, també cal dir-ho, s'està veient avui en dia que el gran problema del mildiu se centra molt en el que és el Penedès i algunes altres no petites, però vull dir, en algunes zones molt concretes, algú a la Terra Alta, Empordà, hi ha hagut afectacions de mildiu. Però hi ha zones on la baixada de producció està entre un 10 o un 15% i algunes cooperatives inclús menys, no depèn de les varietats i de la zona on tenien. El gran problema s'ha centrat Penedès i sobretot en tot el que és la producció ecològica que no ha pogut lluitar contra aquesta malaltia. I precisament del míldiu, ara que ho comentaven, què passa amb el míldiu? És a dir, no s'entén que aquí no estigui contemplat amb les assegurances i, en canvi, a altres llocs de l'Estat sí que hi estigui? És a dir, quina explicació té això? Penseu que molta de la gent que ens està seguint en aquesta setmana del vi català, i és el que volem, és apropar-ho al gran públic. Us demanaria que intentéssim ser el menys tècnics possibles per arribar al màxim de gent possible. Però en aquest cas estem parlant d'un fong que aquest any ha afectat moltíssim perquè ha plogut molt, ho resumeixo molt resumidament, però resulta que, com deia també el David a l'entrevista amb la consellera d'Agricultura, a Catalunya, quan hi ha aquesta plaga, això no se contempla, encara que hi hagi una pèrdua molt gran de la collita, no es contempla les assegurances agràries. Per què passa això aquí a Catalunya? Isabel. Una petita intervenció. Com tu dius, aquest any ha sigut excepcional perquè veníem d'una tardor. Penseu que les espores d'aquest fong, que passa l'hivern en forma d'espores, poden passar anys i panys al costat del terra, del sol, del sec, amb les fulles mortes, amb restes de poda, etc. Llavors, si tenen unes bones condicions climàtiques, com a la tardor, humitat, temperatura, això, i acompanyades després amb la primavera, tot el règim de pluges i temperatures que vam tenir, les temperatures normals, no són normals, però les pluges, la veritat és que van ser molt abundants, han fet que la proliferació d'aquestes espores s'hagi multiplicat exponencialment. Ras i curt, per què al sud d'Espanya, Múrcia, Andalusia, Extremadura, Castella-La Manxa està aprovat, es pot assegurar el míldiu? Senzillament perquè no en tenen. I aquí sí. I com que fins ara en tenien els d'Agroseguro, Agroseguro pensem que és l'empresa privada que gestiona els seguros, però a sobre tenim Enesa, que això és ministeri. Però com que aquí, en principi, mitjançant tractaments amb coure, si estàs en ecològic, o amb productes de síntesis química, si estàs en convencional, el podies anar controlant, doncs per això no era assegurable. Però ara bé, ja portem uns anys que veiem que el canvi climàtic està convertint totes les situacions en extraordinàries. Per tant, la lluita serà que també el puguem assegurar. Ni que sigui, per exemple, mitjançant documents de sanitat vegetal dient que aquest any s'hauria d'assegurar perquè és excepcional i en altres anys no, però ho hem d'aconseguir. Però el motiu ha sigut aquest. I realment, amb ecològic, ha sigut, potser s'ha perdut al Penedès un 40% de la producció, perquè aquests tractaments només tens el coure, és un metall que a més el tenim, és un metall tòxic, però el tenim a més, no podem tirar tot el que volem, el tenim, no em surt la paraula, companys. Limitat. Limitat, gràcies, Carles. I sempre ha de ser preventiu, perquè només s'agafa les fulles, que llavors és quan fa la feina, però en el moment en què plou torrenta, no del tot, però torrenta una part important. Per tant, anava plovent tan sovint que havies d'entrar al cap de 3 dies d'haver tractat i haver plogut per tornar a tindre les fulles protegides. I hi ha hagut un moment que, amb el sol mullat, si no tens coberta vegetal i si portes una finca molt gran, que ha sigut inassumible. I aquí han sigut les conseqüències. Carles, em sembla que volia intervenir vostè. No, jo només aportar 4 números perquè entenguem la importància que hi ha hagut de l'afectació del míldiu a nivell de tota la regió del Cava. Perquè entenguem, comparat amb la collita de l'any passat, s'ha collit en quilos de raïm un 25% menys a tota la regió del Cava. No vol dir que tothom ha collit un 25% menys, com diu el Juanjo, hi ha llocs que han tingut una collita normal, però per exemple hi ha llocs com el Penedès, que em sembla que és un 40% menys en comparació amb l'any passat, que també és veritat, que també, si ho separem entre el convencional i l'ecològic, d'aquest 40%,
més del 40% és amb ecològic i, en canvi, els que amb convencional és menys. Però el resum, al total, són una quarta part menys de la collita de l'any passat. Déu-n'hi-do. Juanjo, no sé si volia fer alguna precisió respecte a això del míldiu, perquè després els vull preguntar a les ajudes que la consellera ja ha explicat aquest matí, que els anem anat explicant des de fa mesos, a veure quin efecte han tingut en aquesta tempesta perfecta. Però no sé si volia afegir alguna cosa més des de... No, tècnicament, ho ha explicat molt bé la Isabel, no? I l'afectació, com ja he dit abans, és irregular, però que en general vull dir que ha sigut molt important aquest any. El tema d'assegurances. El tema d'assegurances és un greuge comparatiu de nord-sud d'Espanya. Amb això estem treballant conjuntament amb la resta de viticultors de tot el que és el nord d'Espanya, perquè el canvi climàtic està comportant que cada vegada, si és que es vol treballar amb ecològic, de cada vegada tindrem més problemes. Si es continua treballant amb convencionals, doncs mira, a Galícia estan molt acostumats a combatre el míldiu. Però si es vol passar a l'ecològic, o s'assegura o no té viabilitat la viticultura amb la incertesa aquesta que pots perdre una collita amb unes pluges determinades d'un temps. Deia, hi ha ajuts que s'han posat en marxa des del Ministeri, que els distribueix d'alguna manera la Generalitat de Catalunya. També hi ha ajuts aprovats de la Generalitat de Catalunya específicament per tot el tema de la pandèmia i després, a part, hi ha uns diners específicament pel tema del míldiu. Aquestes ajudes, què en pensen vostès? Ajudaran d'alguna manera a reflotar aquestes pèrdues que hi ha hagut de vendes durant tot aquest temps? Com estan funcionant aquests ajuts que la consellera avui explicava que tots arribaran dins aquest període de 2020, tret dels del 2010 que van a part? No, també arribaran els dels 2020, els del 2010. A veure, hi ha hagut dos tipus d'ajut, tal com has dit, els que han vingut del Ministeri, que són les mesures extraordinàries per culpa de l'afectació del Covid, que hi havia l'emmagatzemament, la collita en verd i la destil·lació de crisis. Resumint, el pressupost ha sigut vergonyós, el Ministeri no ha posat ni un duro, ha agafat els diners que venien d'Europa, que eren pel pla de suport del sector vitivinícola, que hi havia moltes coses que també s'han prorrogat, moltes mesures que s'havien de fer aquest any i no, i ha sigut de vergonya el pressupost. I en quant a la collita en verd, que és un ajut directe que anava directament als viticultors, evidentment, la destil·lació també, a resultes que puguin destil·lar els elaboradors, en sortim també beneficiats els viticultors. Però amb la collita en verd, les prioritats d'aquest ajut van ser un nyap i, clar, només s'han pogut arribar a aprofitar-los un 43% de les sol·licituds, és menys de la meitat. Aquí a Catalunya, 950 hectàrees, és un 43% de les sol·licituds que es van fer, és molt poc. Per tant, només és respiració assistida. Però quan a la destil·lació en parlaran més els meus companys, el preu d'ajut per poder destil·lar el vi, que és una manera de treure excedents molt important, el preu per poder destil·lar era també vergonyós. 30 cèntims, que està bastant per sota del que és el preu de cost del vi d'aquí. I l'emmagatzematge, sobretot, es va pensar, se n'ha aprofitat, pels vins de més valor afegit, o de guarda, o vins negres, només és el que hem arribat. Ajut al míldiu. Aquest sí que és un ajut directe que ha posat la Generalitat. La convocatòria posa 4 milions, però he sentit a la consellera, m'ha agradat sentir-la, que s'ha compromès a arribar als 13. 13 ha dit la consellera, sí. Vull dir que és important, però el que us dic és respiració assistida. El que hem de fer és treballar perquè aquests ajuts, sempre que convingui, i l'any que ve potser convindran, es prorroguin, que vinguin fons de fora del pla de suport, que siguin fons extres de la Unió Europea, i que, evidentment, el pressupost sigui més alt per arribar a més gent. Jo crec que ens caldran, però també tenim altres dues potes, que és el mateix sector, que ja en podem parlar després, les decisions que hem de prendre, i també voldria fer un apunt de la llei de la cadena alimentària, en quant a l'estudi de costos del raïm. Quan he parlat d'ajut, he vist que el Carles feia un mig somriure, no sé si era ironia o... A veure, jo ja reconec que hi ha els ajuts de la vinya, hi ha els ajuts de les empreses elaboradores i evidentment, que han tingut l'ajut de la destil·lació de crisi, l'ajut a l'emmagatzemament i l'ajut a l'MCR de proximitat. La veritat és que, a veure, són benvinguts, però són, com diu l'Isabel, minsos. Això no ens salvarà de res. I això és un ajut per dir que hem tingut ajuts, però si això, davant del panorama que tenim i de les pèrdues
i les pèrdues que tenim degut a la manca de caiguda de venda d'ampolles, són molt minsos. Vull dir, a mi em sento molt... S'ha de ser agraït, però també s'ha de reconèixer que són molt petits, que l'afectació sobre el sector, que si aquests ajuts no seran aquests ajuts els que surtin al sector. El sector haurà de sortir per altres circumstàncies, perquè són molt tossuts, insistint, i intentarem, però no per aquests ajuts que han rebut fins ara. Per tant, i si ho compares amb altres països d'Europa, ja no cap. Estem molt lluny. Estem molt lluny. Jo no sé si ara això que els hi preguntaré, no sé si és per animar-nos o per deprimir-nos, però vaja, com que la pregunta l'he de fer, la faig de tota manera. Estem a les portes de la campanya de Nadal. No sabem com serà aquest Nadal, és a dir, no sabem com ho celebrarem, però sí que sabem que és molt important tant pel sector del vi tranquil com pel sector dels escumosos. És vital aquest moment que ve ara. Com el veuen? És a dir, és com un tancament d'any, d'un any estrany, però com el preveuen? O és difícil fer previsions amb això? Carles. No ho sé, jo és que no tinc la bola de vidre, a mi m'agradaria. A veure, no sé, nosaltres, clar, quan això va començar el mes de març pensàvem, 2 o 3 mesos, després tenim tot el Nadal per endavant, si el Nadal ja estem bé, doncs recuperem una part, intentarem recuperar una part d'aquestes vendes que hem perdut, però clar, la veritat és que el Nadal és d'aquí 4 dies i la situació ja la veieu tots com la tenim. No sé, jo, desgraciadament, ho veig difícil, no sé. Hem de veure, però tampoc no, jo no ho sé, és molt difícil. Joan Josep, com es presenta aquest Nadal? Crec que ho ha definit el Carles, no tenim cap bola de vidre. Però en principi nosaltres la sensació és que és dolent. Si no hi ha vendes, per molt que fem, retornant una mica, perdona'm, amb el tema dels ajuts. El tema dels ajuts, molt bé, és com quan un se trenca el braç i li fiquen una pomada perquè no li faci mal, però si no te l'enguixen i no te fiquen l'os al lloc, allò no es cura, no? El sector té un problema. I per molt que enguany tots aquests problemes que hem tingut els hem pogut mig tapar amb unes ajudes que estaven pactades amb el sector, vull dir que realment aquestes ajudes, bé, benvingudes siguin, el que passa que són completament insuficients, són per ajudar-te a sortir una mica del pas, però cap d'aquestes ajudes realment pot resoldre la situació del nostre sector. El nostre sector ens hem de sentar, estem ferits greus, i hem de trobar una solució, o bé rebaixant la superfície de producció, o bé adequant més la producció a les necessitats del mercat, adequant les produccions amb el tipus de producte que tu vulguis fer, perquè vull dir, hi ha productes estàndards, hi ha productes de qualitat, els has d'adequar, no? Que és el que vulguis produir. Però tot aquest tipus d'ajudes que s'han posat no han deixat de ser per sortir una mica del pas. Algunes d'elles, el problema que trobo és que s'està començant a retardar els pagaments, haurien dels pagaments ser més ràpids, tot el que és el tema de la Brem en verd encara hi ha molta gent que sé que no ha cobrat, quan hauria d'estar ja pagada, i sobretot definir qui són els que realment han sigut els beneficiaris i els que no, perquè tampoc sabem exactament això. L'estocatge ha anat bé per les bodegues, per un producte determinat, però no és cap solució als estocatges. I la Brem en verd, benvinguda hagi sigut per aquell que l'ha pogut agafar, però no és el futur. No hem de confiar de Bremes en verd que no funciona. Nosaltres el que hem de fer és regular la producció, no confiar que tirant el rim a terra se'n sortirem de passar aquestes crisis que tenim. El del Covid és una tocada forta. Aquest Nadal espero i tinc la confiança que la gent es conscienciï, que consumeixi els vins, si no pot anar al restaurant, que els continuï consumint a casa. Però, clar, és diferent, sempre ho diem, el cava és un producte de festa i la gent no està massa per festes. I aquest és el problema que tenim. Una cosa que els volia preguntar, deia això des de casa, és a dir, fem-ho des de casa, comprem el vi des de casa. Una de les parts importantíssimes que hi ha hagut fruit d'aquesta pandèmia és que el sector s'ha anat adaptant a les noves circumstàncies. Ja no goso dir-li nova realitat, perquè ja no sabem si és nova, si és renova o què és. Però la qüestió és que
és que el sector, perquè és un sector dinàmic i és un sector emprenedor, s'ha anat adaptant a les circumstàncies. Aleshores era, no tinc on vendre, doncs vaig a vendre per internet, si la gent està a casa, que continuï bevent. Amb moderació sempre, però que continuï prenent producte de proximitat. A mi el que m'agradaria és que m'expliquessin una mica si aquesta renovació, és a dir, aquestes ganes d'adaptar-se, estan compensant d'alguna manera el que s'ha perdut, això per una banda, més enllà dels ajuts que explicàvem, això per una banda si està compensant i si són mesures noves que ja han vingut per quedar-se. Quan dic mesures em refereixo a noves maneres de funcionar i a noves maneres de treballar en el sector, si això ja és encarat cap a un futur que ha vingut per implantar-se, ja així. A veure, no és el meu tema, jo deixaré que parlin el Juanjo i el Carles, l'únic que he anat llegint, i ells ho podran confirmar, és que la venda online és un tant per cent molt petit encara, molt petit. Però benvingut, escolta, serà una de les maneres que, com dius, ens haurem d'adaptar a la situació. No sé, Carles i Juanjo, podeu afegir més informació. No, a veure, jo penso que el sector és un sector molt actiu, on hi ha empreses molt actives i, evidentment, crec que no ens toca cap més remei que adaptar-nos al que tenim ara i el que vindrà i farem els canvis que convingui perquè som empreses, moltes amb molts anys que estan al mercat i que volen seguir i, evidentment, sí que és veritat, és que la venda online era una part molt petita de les vendes en general i això ha crescut, però això no pot compensar de cap manera la falta de turisme, la falta de tota l'hostaleria i, per tant, a veure, evidentment, clar que això comportarà canvis i veurem a veure si els hàbits, després de tot això, els hàbits canvien o no, si la gent seguirà... Però, bueno, i suposo que ens adaptarem perquè no tenim cap més remei que adaptar-nos. No en tenim d'altre, vull dir, per tant, segur que ens adaptarem al que vingui amb el futur, igual com estem fent ara. I Carles, ara que estava parlant vostè, corre el risc, és a dir, el risc existeix que hi hagi cellers que no puguin suportar aquesta situació si s'allarga molt més temps i que hagin de tancar? Evidentment que corre el risc, és que jo no en tinc cap dubte, és que la situació està molt difícil. Vull dir, clar, tenim molts tamanys, tenim molts cellers molt diferents, amb tamanys i dinàmiques diferents, però estan passant molt malament. Clar, hi ha cellers que si algú aquí no gestiona una ajuda directa, no aquestes que estem parlant ara, o això molt aviat es torna a activar, evidentment, hi ha cellers que ho estan passant molt malament. Jo crec que alguns potser no podran. Igual com hi ha restaurants, igual com hi ha moltes empreses que estan passant molt malament. Jo crec que això ens ho trobarem ben aviat. No sé, clar, les cooperatives és una realitat una mica diferent. Potser tancar, evidentment, no, però la situació també és crítica. I també s'està adaptant a les noves circumstàncies. Encara no se'n tanca mai cap de cooperativa. L'única cosa que potser haurem de fer és replantejar-nos algunes qüestions. Les cooperatives han anat evolucionant aquests últims anys. Si miréssim les estadístiques veuríeu que en els últims 15 o 20 anys n'han desaparegut de cooperatives. Però no és que hagin desaparegut, és que s'han fusionat. I llavors ens hem d'anar adaptant també a aquesta qüestió. Potser hi haurà més fusions, hi haurà altres qüestions i sobretot l'adaptació al mercat. Els pagesos estem acostumats a adaptar-nos a la meteorologia, als canvis climàtics, a les circumstàncies i en aquest cas ha arribat el punt en què ens hem d'adequar a tot el nou sistema de màrqueting. Amb això estic completament d'acord. És difícil, costa, en aquest moment encara la venda online està molt... dels vins i caves, potser és una mica dificultosa, no hi estem tan acostumats, però suposo que els nous models, el tema de prescriptors, el tema d'influencers, totes aquestes qüestions, haurem també de nosaltres jugar amb elles i buscar la manera de poder fer arribar al potencial client el nostre producte de la manera que calgui, no? És adaptar-se, evidentment. Ens queden pocs minuts i jo no vull acabar aquesta tertúlia, que em sembla molt interessant i que insisteixo que cada un d'aquests temes podríem dedicar-hi tota una setmana sencera a parlar-ne i segurament tampoc no en trauríem l'entrellat. Però a mi m'agradaria saber si l'experiència des del mes de març, amb una situació totalment nova, pot servir d'alguna cosa, és a dir, des del mes de març fins aquí, d'aquest 2020, pot servir per aquest 2021. Ja sé que no tenim cap bola de vidre ningú,
però em plantejo, en el cas dels viticultors, per exemple, que de cop es troben en una situació i pensar, bueno, doncs vaig a gestionar això d'una altra manera per si de cas, no ho sé. O en el cas del celler, que el mes de maig o el mes d'abril no sabien quantes ampolles comprar perquè no sabien quan vi embotellar, perquè no sabien quan vi podrien vendre, quan era una cosa que sempre la teníeu superestipulada. I això aquest any us heu trobat amb això. No sé, aquesta experiència servirà d'alguna cosa per l'any vinent o això és puntual per aquesta situació excepcional? No sé com ho veieu. A veure, la pregunta és difícil, perquè la vinya, igual que el vi, és una espècie viva, no? I no ben bé una espècie, el vi, però està viu. Però la vinya no para, llavors nosaltres hem de seguir treballant. Gestionar-ho, doncs, evidentment, intentar baixar els costos el més que puguis, sempre intentant treure un bon producte. El que passa que els viticultors, que tots els elaboradors, o molts elaboradors també ho són de viticultors, són molt resilients, evidentment ens adaptem. El que passa que si això durarà gaire serà molt complicat. Potser no ho veurem immediatament, però sí que pot passar, per exemple, jo no conec per ara ningú que hagi deixat de ser viticultor, però sí sabeu que hi ha molts viticultors que, per exemple, treballen en terres que no són pròpies. Pot ser que aquestes es deixin, que llavors paguen uns diners o tipus arrendament, una espècie de lloguer, i que aquestes es deixen perquè realment amb el preu percebut pel raïm, si a sobre has de pagar una part dels beneficis al propietari, és que ja no queden ni les pipes. Intentar rebaixar els costos, però això vol dir, com fem tots, treballar més hores, treballar més tu, posar-te la motxilla més grossa, i s'ha de fer, i no ho fem nosaltres només, ho faran tots els sectors del nostre país aquest any, però clar, no sé gaire més el que explicar-te a part d'això, d'intentar adaptar els costos amb els beneficis o amb els pocs beneficis que tens, però serà dur aquest any, passar un any, els costos tan importants que hem tingut aquest any passat. No sé, Carles o Joan Josep? No, a veure, jo espero que estem passant una situació molt excepcional. Jo espero que aquesta excepció com més aviat se'ns acabi millor, perquè la veritat és que, no sé, em costa molt trobar la sortida. Vull dir, la sortida és que tornem a una normalitat, no sé, dita d'alguna manera, o que tornem a poder tenir un mercat com el que teníem i poder seguir treballant com estàvem fent. I ja us he dit abans, i clar, ens anem adaptant, no tenim cap més remei, anem adaptant les nostres necessitats, però jo us desitjo que ja trobem una solució i que puguem tornar a una situació que s'assembli bastant a la situació que teníem fa 6 mesos, perquè si no és molt difícil. Les cooperatives, aquest any que haurem d'afrontar, la propera collita, sobretot les que tenen secció de crèdit, tenen la sort que el soci, suposo que s'haurà de fer un esforç per poder-lo ajudar financerament, perquè el pagès haurà quedat escurat aquest any, parlant clar. Les despeses que ha tingut per portar aquesta collita a cap han sigut molt grans, el preu baix, vull dir que pocs ingressos i moltes despeses, sortosament és el que dic, aquells socis de cooperatives amb secció de crèdit tenen l'avantatge aquesta que financerament suposo que ho podran tirar endavant. De totes maneres, jo presagio que el relleu de cada vegada és més difícil i que algú que s'hi havia posat a dintre d'aquest sector aquests últims anys no es desanimi i plegui. De fet, tots els sectors estan tan malament que si plegues de fer de pagès, on t'aniràs? Tampoc tens cap garantia. És l'única cosa que pot fer que algú continuï. Però sempre quan tingui aquesta ajuda financera al darrere per poder tirar endavant aquest any. Gent que ha fet inversions molt importants es trobarà penjada. Aquí l'administració també haurà de ser una miqueta... Té que tindre una mica de sensibilitat amb tota aquesta gent, sobretot els pagesos joves que s'han incorporat aquests últims anys i que realment són els que ho passaran més malament. Amb aquesta crida, doncs, acabarem aquesta tertúlia i amb el missatge d'esperança i amb la recomanació a tothom que compri vi català de la manera que sigui i que el porti a casa seva. Moltes gràcies, Joan Josep Raventós, Carles Andreu i Isabel Vidal, i gràcies per haver-nos acompanyat. Fins la propera. Gràcies a vosaltres. Gràcies a vosaltres. I en 10 minuts tornem amb una taula rodona per parlar de l'ADN del viticultor amb Sara Pérez, Roc Gramona i Marta Pedra. Gràcies per la vostra atenció i fins aviat.
Origen. Sostenibilitat. Prestigi. Proximitat. Diversitat. Qualitat. Vi català. Gaudeix del que és bo. Generalitat de Catalunya. 7,5 milions de futurs.